Vet aquí una vegada un poble. Un poble no gaire lluny d'aquí. Un poble com qualsevol poble. Un poble potser com el teu poble. Un poble on hi havia una guerra. Era una guerra molt terrible. Una guerra d'aquelles interiors. D'aquelles guerres en la que es barallen germans contra germans, cosins contra cosins. Una guerra tan terrible com qualsevol guerra. Però totes les guerres tenen una única cosa bona, i és que un dia s'acaben. Sentir-te feliç. És la sopa de pedres el plat més especial. Un cop l'hagis tastada no hi haurà res igual. I et farà lliure, i et farà riure, i sentir-te feliç. Cadascú participa portant un ingredient. Fes córrer la notícia que s'enteri la gent. Ho posem tot a l'olla, fem bullir-la un moment i compartim la joia d'ajudar mútuament. Cadascú participa portant un ingredient. Fes córrer la notícia que s'enteri la gent. Ho posem tot a l'olla, fem bullir-la un moment i compartim la joia d'ajudar mútuament. Veniu tots nens i nenes, apropeu-vos aquí. Tenim menú del dia per a grans i petits que et farà lliure, que et farà viure i sentir-te feliç.